El tancat de la pipa és el resultat d'una restauració ecològica duta a terme per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, finalitzada en 2009 i en la que uns camps d'arròs van ser transformats en una àrea de reserva dins del Parc Natural de l'Albufera. Funciona com una depuradora natural que filtra l'aigua de l'Albufera carregada de nutrients. Les plantes i la gran diversitat d'invertebrats són capaços de millorar la qualitat de l'aigua que entra al sistema fins a un 50%. Pots vindre per carretera amb el teu cotxe, amb el 25 de l'MT o amb bus escolar, i amb barca, a peu o amb bicicleta. Recorda que totes les visites són concertades. Informa't en la web. Tancat de la pipa. 10 anys obert amb tu!